hem volgut dedicar un número de la revista Eines, la revista de reflexió política de la Fundació Josep Irla, a Joan Fuster, en aquest any Fuster, 2012, que es commemora els 20 anys de la seva mort, els 90 del naixement i els 50 de nosaltres els valencians, perquè Joan Fuster és una figura de referència pel nostre pensament polític i en reconeixem les seves idees, fins al punt doncs, que la publicació, la revista, s'ha titulat Nosaltres els fusterians. Fuster fa en el seu pensament un gir copernicà, situa els valencians com el subjecte polític de primer ordre i el situa dins del seu context, que és en el conjunt de la nació catalana. No només diu que són més valencians, part de la nació catalana, sinó a més descobreix que la nació catalana és més llarga, més ampla i més gran que l'estricta gent que viu al Principat. És un canvi radical de tots els plantejaments i a partir d'aquest moment tu pot apuntar-se a la idea de Fuster o a la idea d'Espanya, però no n'hi ha termes mitjos. Tant fa 50 anys com ara, la proposta de Països Catalans segueix sent vàlida perquè les condicions no han canviat en tots aquests 50 anys. El que deia Fuster és que sense el País Valencià i sense les Illes el Principat no se'n sortirà. I efectivament, no sols no se'n sortirà el Principat, sinó tampoc ni el País Valencià ni les Illes se'n poden sortir ells sols. Tot això de les terceres vies, tot això d'una nació valenciana o una nació mallorquina, no deixen ser ganes de marejar, perquè efectivament darrere d'això el que hi ha és Espanya, la concepció d'un estat espanyol descentralitzat com a molt en unes autonomies com les actuals, en constant perill o amenaça d'intervenció, mentre que la idea de Països Catalans continua sent tan subversiva com fa 50 anys. Països Catalans i Espanya són incompatibles. Catalunya entesa com el Principat, el País Valencià i les Illes, desgraciadament, un per un, són perfectament compatibles i incorporables a un projecte de futur espanyol.